Flandes, 1573. La revolta no s'atura i s'enverina cada vegada més. La política de repressió i acarnissament ha tingut l'efecte contrari al desitjat. El descontrol és absolut, la situació insostenible. El rei decideix recórrer al seu millor home i bon amic d'infantesa, que entre la guerra i la diplomàcia afronta un repte majúscul: pacificar el territori abans no sigui massa tard. Com ho sabem, això? Vides. Memòria. Comunitat. Milers i milers de documents són els fils d'una xarxa de fets, testimonis i valors que formen el patrimoni col·lectiu del nostre passat i ens fan entendre el present. Benvinguts a l'Arxiu Nacional de Catalunya.